El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meves crides despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Rebre cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva tot. Cap a l'infinit. Sota la influència del conjur de Nakago, en Tamahome va tornar a Conan per matar la Miyaka, la sacerdotessa de Suzaku, i es va enfrontar en una batalla ferotge a l'emperador Hotohori. Finalment, en l'estat de feblesa que havia quedat, va poder recuperar els records i l'esperit. Quan ja estava curat, en Tamahome va fer veure que encara estava influït pel conjur i va poder recuperar del país de Kuto el pergamí del llibre dels 4 déus del cel i la terra. Però aquesta vegada queda't amb mi. No em tornis a deixar. Continua abraçant-me com fas ara. Miyaka, t'ho prometo amb tot el meu cor. No et tornaré a deixar sola mai més. La Miyaka i en Tamahome es van tornar a prometre amor etern i que res ni ningú ho podria destruir. L'ombra de la intriga. Hi ha 7 constel·lacions de Suzaku. Les estrelles presagien una desgràcia. Oh, ets tu, gatet. I jo que era ben bé al mig d'un somni. Tamahome! 245, 246, 240... Miyaka! Què és tot aquest escampall? Estic comptant els diners que tenia guardats sota el meu llit. I vols dir que t'has estat llevat tota la nit? Doncs és clar, perquè cada vegada que ho compto em falta una peça d'or. Abans de marxar estic segur que tenia 312 monedes. Ara les hauré de tornar a comptar. Tamahome, no ha canviat gens. No cal que t'amoïnis, Miyaka. Tranquil·la, no me'n vaig enlloc. T'ho prometo. Has vingut corrents perquè estaves preocupada, oi? Ahà, ja la tinc! L'he trobada! Miyaka, l'he trobada! Molt bé, doncs ara que tinc tots els diners controlats, anem a menjar alguna cosa. Finalment en Tamahome ha tornat. I això vol dir que tots 7 guardians de les constel·lacions de Suzaku estan junts. Que s'acosta el moment d'invocar Suzaku. I hi haurà moltes celebracions i molt de menjar. No ha canviat gens. El primer que s'ha de fer quan Suzaku aparegui és fer venir la Yui del país de Kuto. Havíem de parlar i aclarir moltes coses, i això, des que és allà, ha sigut impossible. Estic segura que ho entendrà i que podrem fer les paus. I després li preguntaré a Suzaku si en Tamahome i jo podrem estar junts per sempre. Ei, Miyaka, no diu res. Deu haver sigut horrorós. Però què et passa? Per què no menges gens, Tazuki? Sí, la veritat és que seure amb tu em fa perdre la gana. Escolta, per què tens aquesta actitud amb mi? Ens acabem de conèixer i ja tens coses per retreure. Que ens acabem de conèixer?
Mira bé, te'n recordes d'haver-me vist abans i d'haver-me deixat fet una desferra? Ai, me la pagaràs, presumit! Com pot ser que no te'n recordis el que m'has fet? Doncs vinga, m'agradaria veure com ho proves. Ostres, aquests dos s'entenen molt bé, ara. Ah, sí? Doncs a mi em fa l'efecte que s'estan barallant. Escolta, Miyaka, si no et sap greu et vull demanar un favor. Quan a la cerimònia d'avui invoquis Suzaku, li podries demanar que em convertís en dona? I què faries si et tornessis dona? Que no és prou evident, aniria a confortar l'emperador, esclar. Vull que t'estiguis amb mi per compartir junts tots els meus dies. T'estimo, Miyaka. Miyaka! Ranoi, encara no he parlat amb en Hotohori. No li he explicat res, tot i que va arribar a arriscar la seva vida per protegir-me. Ara no és moment per fer fantasies d'en Tamahome i jo. Abans de demanar cap desig, he de resoldre unes quantes coses. Vinga, nois, si teniu algun desig, val més que li digueu a la Miyaka perquè se us compleixi. Un moment. Permetem, Yui. Què et passa? Encara estàs de mal humor? Nakago, quina és la trampa que li has parat a la Miyaka i als altres? Si ho vols saber, valdrà més que t'aixequis. Et vull presentar una persona. No, deixa-ho estar. Ara no tinc ganes de conèixer ningú. Potser canviaries d'idea si sabessis que és un dels 7 guardians de les constel·lacions de Seiryu. De les 7 constel·lacions de Seiryu? Exacte. Sí. De la mateixa manera que la sacerdotessa de Suzaku té 7 constel·lacions amb els seus guardians. Tu, Yui, la sacerdotessa de Seiryu, també tens 7 guardians, amb mi inclòs. Però jo em pensava que la sacerdotessa havia de buscar els 7 guardians de les constel·lacions i jo no he fet res. La sacerdotessa i els 7 guardians s'atrauen els uns als altres, de la mateixa manera que jo havia estat atret cap a tu quan ens vam trobar. Si no et vols aixecar, te l'hauré de portar jo mateix cap aquí. Miyaka, es veu que després de tot, per tu jo encara no estic perduda. Hola, bon dia, Miyaka. Escolteu, que sabeu on és en Hotohori? L'emperador en aquest moment té una reunió amb en Chichiri i ens ha demanat que procuréssim que no se'ls destorbés. Ah, esclar. No sé què he de fer. He de poder parlar amb ell abans no comenci la cerimònia. Potser actuo amb una mica d'egoisme, però he d'aclarir les coses amb ell abans de res. Segur que els 7 guardians de les constel·lacions de Seiryu ja s'han trobat tots. No en tinc cap prova, però em penso que és així. I ara el més important és saber quants n'hi ha que puguin practicar la màgia. Jo no vaig poder travessar la barrera de Kuto tot sol. I això vol dir que hi ha altres fatillers a més d'en Nakago. Exacte. I jo voldria col·locar la meva barrera fins que la cerimònia s'hagués acabat. Naturalment. Però això de les 7 constel·lacions de Seiryu no ho expliquis als altres. I encara menys a la Miyaka. No vull que es preocupi amb aquestes petiteses ara que és tan feliç d'haver recuperat en Tamahome. L'estimeu, oi que sí, senyor? Des del dia que la vaig conèixer, tot i sabent que ella només té ulls per en Tamahome, no he pogut deslliurar-me del sentiment que tinc per la Miyaka. Hotohori. Ja pots riure si ho trobes una bestiesa. No, senyor.
Bé, ara val més que me'n vagi. Esteu a punt de tenir una visita. Miyaka. Ei! Xoca-la! Allò ja és la capital de Kona. Ens hem d'espavilar. Hotohori, jo... Tranquil·la, Miyaka. Has vingut a contestar la meva declaració, suposo. Em sap greu haver-te molestat. Els meus consellers no paren de dir-me que ja em tocaria escollir un emperadriu. Deuen estar preocupats perquè necessiten un hereu del tron. I per això jo també em vaig precipitar. Em sap greu. Em sap molt de greu. Em sap molt de greu. Perdona. M'agrades, Hotohori. Sempre has sigut molt amable amb mi i m'has cuidat molt bé. Realment vaig pensar que em podria enamorar de tu, però em vaig equivocar. Et tinc molt d'afecte, però no estic enamorada de tu. Em sap greu. Miyaka, mira, no has de plorar. No va ser tu qui em va ensenyar a mi, el governant d'un país, que no es pot obligar ningú a tenir un sentiment ni fer-lo canviar amb un ordre? Però tu has estat molt per mi i has fet moltes coses per mi. I jo no t'he donat res a canvi. Arriscant la teva vida has reunit les 7 constel·lacions de Suzaku i sé que faràs servir els teus poders per salvar el meu país tal com et vaig demanar. Sí, però... Doncs, sisplau, permetràs que un pobre home com jo es torni a enamorar de tu? Miyaka, t'estimo. T'estimo. T'estimo, Miyaka. La sacerdotessa de Suzaku? Qui és aquesta? Segons l'antiga llegenda, el símbol de la serp que vostra majestat porta al coll vol dir que està destinat a ser el protector de la sacerdotessa, que vindrà d'un altre món i invocarà el poder de Suzaku. La sacerdotessa de Suzaku. Una noia que vindrà d'un altre món. Potser podrà salvar-me de la soledat que sento. Potser m'estimarà com a persona i no simplement com a futur emperador, però com a home, segurament... Segurament. Perdona'm. Sisplau, vés amb els altres al temple de Suzaku. Hauríeu de començar la cerimònia. Està bé. Doncs me n'hi vaig. Tu, noi, vine aquí. Sí, senyor. El ritual d'invocació de Suzaku començarà immediatament. Enllesteix els últims preparatius. Sí, senyor. Hotohori, gràcies. Com és que no t'adones del que fas fins que no t'has entrebancat amb mi? A veure, Tamahome, per començar, tu què hi feies dormint al mig del camí? Ara no li puc dir que rondava per aquí vigilant-ho tot perquè estic amoïnat per ella. Que has dit res, Tamahome? He vingut a buscar-te. No sabia on eres. I, per cert, què hi fas aquí fora, eh? No res. 1, 2, 3, 4, 5. Tamahome, m'agradaria saber què demanaries si ho poguessis tenir tot. I tu m'ho has de preguntar? Vols que et clavi un cop? Era broma. Només demanaria una cosa. Que tu i jo poguéssim passar tota la nostra vida junts. És el que necessitava sentir. Ara ja no m'amoïnaré per res més. Quan hagi invocat Suzaku, tot funcionarà perfectament. Yui, desitjo no haver-te fet esperar gaire. M'agradaria presentar-te un membre de les 7 constel·lacions de Seiryu, en Suboshi. Molt de gust, Yui. Suboshi al teu servei. Aquest és un guerrer de Seiryu? Nakago, de què ens pot servir a nosaltres? Com vols que pugui causar interferències en la cerimònia d'invocació de Suzaku des d'aquí? Perdona, Suboshi. Em sembla que la sacerdotessa no està de gaire bon humor avui. Hotohori, Chichiri.
Ja s'acosta el moment. Sí. A veure, Chichiri, com funciona exactament aquesta cerimònia? Mira, és molt fàcil. Es llegeix un conjur del llibre dels 4 déus del cel i la terra. I després es crema a la foguera del sacrifici. I qui el llegirà, el conjur del pergamí? La sacerdotessa de Suzaku, naturalment. Qui si no? Jo no sé llegir aquest xinès tan complicat que hi ha aquí. Fins i tot a classe de llenguatge faig moltíssimes faltes. El professor sempre em diu, Miyaka Yuki, has d'estudiar més, si no, no tiraràs mai endavant. Sacerdotessa. Som aquí per servir-vos en la preparació de la cerimònia. Per servir-me a mi? Però si acabo de menjar, no ens podríem esperar una mica? Servir-te en el sentit d'ajudar-te a purificar el teu cos i vestir-te com una sacerdotessa. Mentrestant has de meditar sobre els teus desitjos. Només n'hi pot haver 3. Què? Això no m'ho havia dit ningú. Veniu cap aquí, sisplau. Oh, Miyaka, porto una cosa que volia donar-te. En Genro ja ha tornat! Però què t'has cregut que fas? M'has fet mal! Ho sento, Tamahomen, no he vist que eres aquí. Mitsukake, veig que has recuperat els teus poders. Però espero que no us fiqueu en problemes. Quina diferència, eh? Aquí hi havia molta pau i tranquil·litat abans que en Tezuki es recuperés de les seves ferides de la lluita, oi, senyor? Què vols dir amb això? Ben mirat, he tingut prou sort d'arribar fins aquí. M'he convertit en la sacerdotessa de Suzaku. He trobat tots 7 guardians de Suzaku. M'he enamorat d'en Tamahome. I la Yui i jo ens hem convertit en enemigues. Seria demanar massa tenir en Tamahome i la Yui amb mi i poder tornar a ser feliços? Sacerdotessa, això no és un joc. Ha arribat el moment de purificar el vostre cos i el vostre esperit. Ostres, on s'han endut la Miyaka? Jo li havia de donar una cosa. Tamahome. Oh, perdona, no he vingut aquí per espiar-te de debò. D'acord, molt bé, doncs. Però què hi fas aquí? Bé, ja veig que hauré de venir fins on ets. No, quiet, Tamahome! Això és un lloc sagrat de purificació. No siguis així, però què et penses, Miyaka? Només he vingut a donar-te això. La meva cinta. És teva, oi que sí? No sé com ha arribat fins a mi, però he pensat que potser la buscaves. Això vol dir que la guardava fins i tot quan en Nakago el tenia dominat. Fins i tot llavors em tenia en el seu record. Tamahome. Miyaka. Tot això és molt estrany. Què passa, Noriko? Tamahome, que no hauria d'estar amb tu, la Miyaka. No, s'està posant la vestidura. Què passa? Sisplau, mira aquest mirall. La Taitsu ens el va donar quan vam perdre el pergamí. Assenyala la proximitat d'un guerrer de Suzaku i ens va ajudar a trobar-los tots. I ara ha començat a fer pampallugues un altre cop. Deu estar trencat, potser. Ja arriba? Nakago, senyor. Estan a punt de començar la cerimònia d'invocació de Suzaku. És clar, ara ja és l'hora. Com ho pot saber ell, això? Tot això forma part de la meva estratègia. Estratègia? Exacte. Fa un temps vam enviar un espia i ara aquest informador s'amaga al país de Conan. I què és aquest missatge que porta al braç?
Diuen que els bessons no són com germans normals, comparteixen un lligam excepcionalment fort tant en el cos com en la ment. Vols dir que l'espia que s'amaga a Conan és... És el meu germà bessó, l'Amiboshi. Sense tenir coneixement del complot de Kuto, la sacerdotessa de Suzaku ja purificada va arribar al temple cerimonial per poder finalment invocar Suzaku. Es pot saber per què hem d'anar tan de pressa a la capital? Està escrit a les estrelles. Si no fem alguna cosa per intervenir-hi molt ràpidament, els 7 guerrers de Suzaku amb la seva sacerdotessa moriran. Llavors va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir, he de procurar no perdre el control, però no corris tant que m'espantaràs. Soc com un gatet perdut en l'univers, però si la dolçor l'aboca sobre mi, no m'escaparé i seré un gatet tranquil meu. 朱雀神召喚の儀式に臨む宮家様でしたが、その儀式は思わぬ者の裏切りによって阻止されたのです。清流七聖子網星、この者こそ中子の放った切り札だったのです。次回炎の決意、さらなる戦いの幕が開く。